Caiguda de preposició. La conjunció que s'usa per a poder lligar la frase, però no li aporta significat. És important no confondre-la amb el pronom relatiu que. El pronom relatiu es pot reemplaçar per el qual o la qual, mentre que la conjunció no. Davant la conjunció que no pot anar cap preposició, és a dir, a, de, en i amb han de ser suprimides davant que. Si la frase ens sona una miqueta estranya, podem incloure davant que una construcció del tipus la cosa que, el fet que, etc. Vegem alguns exemples. Els assistents estigueren d'acord que es fera una altra reunió. No l'hem vist més des que ens va visitar fa 3 anys. Vam quedar que jo passaria per ta casa avui de matí. El projecte es justifica en el fet que és necessari construir més xalets en eixa zona. Per tant, recapitulem. Davant la conjunció que no és possible cap preposició. Si la solució sona una miqueta estranya, es pot posar una fórmula del tipus el fet, la cosa, etc.